Soc la Tere Esperabé, mestra de la Hisenda de Montcada, de Ciutat Meridiana, i ara actualment faig de delegada sindical de Comissions Obreres. També soc veïna d'aquí, del districte, i mare d'instituts i escoles d'aquí, del districte de Nou Barris. Per preparar-me això, jo volia explicar-vos això, com són els centres de màxima complexitat, per el que he vist i per el que he compartit amb els meus companys. No? I pensava que potser la millor manera era amb exemples, que de vegades som més entenedors. Us imagineu la situació, una mestra a la classe que va i li diu als nens i nenes, no? Heu de llegir un llibre cada dia, un conte, abans d'anar a dormir. Vale? I aleshores aixeca la mà una nena i diu, és que a casa meva només tenim 13 llibres d'una col·lecció d'animals que són molt avorrits. En el meu diàleg, doncs, una mestra, abans de marxar els nens cap a casa, els hi diu, recordeu de portar la targeta T12 per anar demà al museu. Hi ha un nen que s'aixeca i li diu, la meva T12 l'utilitza la meva mare perquè no té diners per pagar l'autobús. Una mestra a una mare. Recorda que aquesta setmana em vas de donar 1 euro per anar d'excursió. La mare li respon, t'ho puc donar 2 vegades, 50 cèntims i 50 cèntims? És que no en tenim més diners. Un mestre proposa al seu grup classe que continuaran treballant el diari personal i proposa escriure una frase del que van sopar per la nit. Un nen es queda sense saber què escriure i li comenta que a ell no va sopar res, que no tenia res a la nevera i que no sap què escriure. Bueno, quan parlem de centres de màxima complexitat parlem d'això, que han llegit els companys. Situar-vos una miqueta amb la normativa d'aquest tipus de centres i després explicaré com és la comunitat educativa en general d'aquest tipus de centres, com els ha afectat les retallades, la LOMCE i la LEC i propostes de millora. Una mica com són aquests centres. A Catalunya hi ha 3.000 centres d'escoles i instituts. D'aquests 3.300 són de màxima complexitat, una mica per si algú no ho sabia, un 10%. El 14 de maig del 2014 el departament va treure una llista amb aquests centres, vale? I llavors com va fer aquesta llista? Pues hi ha uns ítems que recullen de la situació de les famílies, laboral, d'estudis, dels dictàmens que tenen, dels nouvinguts, i llavors per aquests números pues surten una numeració i cataloguen aquests centres com centres de màxima complexitat. No? Aquests centres normativament tenen 3 coses diferents. 3 petites coses. Els antics CAEPs tenen un docent més per centre. En el concurs de trasllats, els docents que treballen en aquests centres tenen alguns punts de més quan volen canviar de centre. I l'última cosa és que els equips directius poden escollir el 100% de la plantilla de les places que tenen vacants. Ja podeu veure que aquestes 3 petites coses no, són molt poques per aquest tipus de complexitat que hi ha. Bueno, i després ja els que tenen 6ena hora, que aquests no tenen quasi bé plantilla per cobrir la 6ena hora, que també és una lluita que estan fent i demanant més recursos ja que tenen 1 hora més. Això era una mica normativament perquè us situeu com són aquest tipus de centres. A nivell de comunitat educativa, jo explicaré una mica com són els infants i adolescents, com són les famílies, com són els treballadors que treballen per l'educació pública, docents, monitors, integradors socials, i com és el centre educatiu. Com són els infants i els adolescents? Pues són igual que la resta de nens i nenes. Són iguals, vull dir, que tots els nens de Catalunya. I concretament, de vegades, pues, fins i tot són més carinyosos, més alegres, amb ganes d'aprendre, de molts colors, la seva pell és de molts colors diferents, parlen moltes llengües, hi ha alguns que parlen 4 o 5 llengües, són molt creatius, tenen diverses religions, tenen una fonètica catalana en general molt bona, i amb moltes ganes de ser catalans i de pertanyer a algun lloc. No? Jo de vegades, o altres companys, diu, tu d'on ets? Diu, pues d'aquí, no? Els diuen, pues d'aquí, però clar, tu el veus així negret, ah, pues vale, molt bé. No? També els hi passen coses no tan agradables, com deia la primera part. Pateixen més que la resta d'infants i adolescents de la ciutat. De vegades estan tristos, de vegades estan molt enfadats, alguns no mengen, com ha sortit a l'exemple. Pateixen agressions per part dels poders, molts viuen situacions de desnonament. Alguns al començar el curs doncs no tenen el material que se'ls demana perquè no han pogut pagar-ho. No tenen llibres a casa, com també ha sortit a l'exemple, i les seves condicions d'estudi doncs no són les necessàries. De vegades no hi ha taules d'estudi a casa, no hi ha prestatgeries per guardar les llibretes.
però bueno, el que deia, són iguals que la resta de nens i nenes de Catalunya. Això és el més important. Com són les seves famílies? Moltes estan a l'atur, no han pogut estudiar, no tenen recursos suficients econòmics, no tenen família extensa on recolzar-se. No? De vegades diuen, no portaré el meu fill, per què? Per què no el portaràs? Perquè el gran està malalt. Bueno, si el gran està malalt, per què no portes el petit? Perquè no tinc amb qui deixar-ho, no? Que me'l cuidi el que està malalt mentre jo porto el petit a l'escola. De vegades tenen baixa autoestima, poques habilitats acadèmiques. Alguns de vegades deleguen l'educació dels seus fills a l'escola. S'enyoren molt de la seva terra, no saben si tornaran al seu país o no, no? Són petits exemples perquè ens anem situant de com són. No? Això sí, volen el millor pels seus fills i per les seves filles, igual que la resta de famílies de Catalunya, no? I del món. I moltes vegades, tot i les dificultats, si reben el suport suficient, que ho reben quasi bé sempre, per part dels professionals que estem al centre, en una escola activa, doncs normalment col·laboren amb el centre, es deixen acompanyar i van tirant endavant. Com són els professionals que treballem o que treballen a aquests centres? Els mestres, els professors, les TEIs, els monitors de lleure, les cuineres, les senyores de la neteja, doncs també són com la resta de professionals de Catalunya. No? I bueno, potser tenen alguna característica especial, jo m'atreviria a dir, són fantàstics, la majoria són fantàstics. Gent molt implicada, fan de tots els centres, fan d'infermers, de treballadors socials, de psicòlegs, es formen contínuament. Treballen en xarxa perquè saben que és una eina imprescindible per poder treballar en aquests contextos. Gaudeixen de la seva feina. Som conscients la majoria de saber on estan. Per exemple, tenen una característica que jo m'he fixat i he anat aprenent, que són molt estalviadors, perquè hi ha pocs recursos. I llavors, per exemple, les sortides intenten que siguin el més econòmics possibles, o les cartolines, les aprofiten totes i intenten estalviar. No? Però bueno, també moltes vegades estan molt cansats. Estan cansats, se senten impotents, desesperats. Pel poc recolzament que reben per part de les administracions i per les situacions tan complexes que viuen. Bueno, com són els centres educatius? Pues també com la resta, moltes ganes de millorar, d'implementar projectes, fan moltes coses artístiques, fan teatre, dansa, música, projectes esportius, comunitats d'aprenentatge, aprenentatge servei, i promouen molt la convivència en les diferents cultures, no? Promouen molt la llengua catalana, la cultura, les tradicions, les festes, no? Potser en aquests infants i adolescents és l'únic lloc on viuen, no? Directament totes aquestes tradicions i cultures de Catalunya. Però també moltes vegades se senten desbordats, no? Els centres, poc reconeguts, però tot i així fan una gran tasca social. I de temps, Calisma m'ajudaria? Vale, gràcies. Molt bé, doncs ara... jo explicaré en dos minuts, vale, com han afectat les retallades i la LOMCE i la LEC amb aquest tipus de centres. Ens han afectat a tots, però amb aquests centres més especialment. Vale? Posaré dos exemples per no allargar-ho, però es podrien posar molt. Per exemple, abans us en recordeu que hi havia beques de llibres. No? Si tu no tenies prou ingressos, demanaves una beca, te la donaven o no, la meitat o no, això es va treure. Ara, si tu no tens diners, has d'anar a serveis socials, parlar amb l'assistenta, donar un munt d'explicacions, no? Amb tot el d'injust que és de no presentar una beca, doncs més anònima, tu demanes i t'ho donen o no t'ho donen. No? Bueno, aquest tipus de centres també han notat molt la retallada en professionals. Poca atenció per al tractament de la diversitat. No? Abans hi havia més logopedes, més aules d'acollida, més integradors socials. Tot això s'ha anat reduint i en aquest tipus de centres que les famílies no tenen prou recursos per portar els seus fills al logopeda, per exemple, doncs tot això ha afectat moltíssim. No? Formació, doncs zero. No? El cost de la formació ho van preguntar i diu no, és que és zero. Clar, bueno, això no afecta només aquest tipus de centres, afecta a tots. No? Pocs diners per les àmpars, per les extraescolars... I bueno, les lleis, el company el Roger ho ha explicat molt bé, no? El tema de l'avaluació, per exemple, són totes les proves igual, per tots els centres igual, i demanen a tothom els mateixos resultats. No? Quan el punt de partida, jo dic que és com una carrera d'atletisme, no? Si tots sortim a la mateixa línia, doncs, bueno, sempre pot ser una mica injust, no? Però no estem o no estan tots a la mateixa punt de sortida. No? Llavors, per això... Bueno, resumint aquest punt de les retallades... Ara no hi ha moltes dificultats. Bueno, jo volia definir com ara hi ha un precipici. No? Per explicar-ho breument, s'ha encarregat l'estat del benestar. Abans de la crisi no hi havia totes les condicions, però actualment només s'està aguantant el mur perquè no caigui.
però potser un dia caurà. Hi ha molta gent que està patint molt, molts infants i adolescents, i si no, si aquesta situació, com molt bé explicava el Roger, no hi ha un canvi, no? Pues, bueno, és una situació molt complexa. L'últim apartat és el de propostes de millores, no? El Roger també n'ha fet moltes. Jo proposaria tenir més atenció a el que el síndic de Greuges va proposar en el seu informe sobre el tema de la segregació, més recursos humans, més escoles de pares, exigir tots plegats, que això només és l'administració, som tots, no? Demanar més recursos, com s'estan fent moltes mobilitzacions i molta gent està lluitant, més participació activa als consells escolars, treballar més amb equip, donar espais i veu a les AMPAs, a les famílies, donar veu als altres professionals que no són docents. De vegades els docents som una mica egocèntrics, no? I en el centre hi ha molta gent, hi ha monitors, hi ha TEIs, no? També donar-los més veu perquè això segur que podrà ajudar. Treballar més la coeducació, treballar l'entorn, fomentar l'educació emocional, el pensament crític, això ens ho explicarà la Irene. I només per últim agrair a tots aquests professionals que estan en aquests centres, a les famílies i als nens i als infants i adolescents per la tasca que fan.